Avui ens toca reflexionar al voltant de la ludificació, la creativitat i la innovació a l'aula. La primera ponència d'avui, que ara començarà, es titula Ludificació, el poder del joc en l'educació i en l'aprenentatge a càrrec de l'Imma Marín. L'Imma Marín és una persona que ja fa molts anys que va col·laborar amb el Consorci, si no tinc mal entès, fa uns 20 anys. Més. I 30, al principi de tot, a l'Hospitalet. A l'Hospitalet, perquè van fer el tema del joc. Sí. Bé, l'Imma Marín és experta en joc, joguines, infància, noves tecnologies i educació en temps de lleure. Aquesta passió la va portar a fundar l'empresa Marimba, ara fa 20 anys, que té com a missió ajudar institucions i empreses a assolir els seus objectius mitjançant el desenvolupament d'estratègies, serveis i productes de comunicació, formació i participació basats en els jocs i la ludificació. També presideix l'Associació Internacional pel Dret dels Infants a Jugar a Espanya i és sòcia fundadora d'ATSA, l'Associació de Ludoteques i Ludotecaris de Catalunya. Que difícil és. És assessora pedagògica de la Fundació Crecer Jugando, membre de l'Observatori del Joc Infantil a Espanya i membre de la Junta Directiva del Kids Cluster. Ha publicat diversos llibres al voltant del joc, el més recent, juntament amb Esther Hierro, el llibre Gamificación, el poder del juego en la gestión empresarial y en la conexión con los clientes. Bé, dono la paraula a l'Imma, que tot, com podeu veure, comencem una mica diferent, ja no estem asseguts. Això ja ens dona un punt de partida perquè no ens deixarà del tot indiferent, segurament, quan vulguis. Gràcies, Jesús. Pues, molt bon dia. Aquest currículum tan llarg, ja dic sempre, és que ja tinc moltes canes, llavors m'ha donat temps de fer bastantes coses. I a més, hi ha un petit secret, començo amb un secret, i és que jo vaig néixer el dia de Reis. És a dir, a mi em van portar els Reis. I això és un plus quan un es dedica a temes de joc, està clar. Jo venia de sèrie, diguem-ne. Bueno, a mi m'ho han demanat i m'ha estat acompanyant al seminari que ha treballat sobre aquest tema, com el joc i el que ara en diem la ludificació pot afavorir els processos d'ensenyament i aprenentatge. I això és el que farem una miqueta avui, aquesta estoneta. Llavors, m'agrada començar amb aquesta frase que diuen que és de Plató, no està clar, jo l'he buscada i no li he trobat la referència, però hi ha postals i tots que ho diuen i mira, ens ho creurem, no? I m'agrada començar aquesta frase, sobretot a persones com vosaltres que us ho dediqueu al món de l'educació, perquè sens dubte que necessiteu conèixer i ràpidament els vostres alumnes, l'alumnat, i els vostres alumnes necessiten conèixer vosaltres ràpidament i crear una connexió entre ambdós, no? I el joc ja comença aquí sent una bona eina. Anem veient per què. Què m'agradaria fer amb aquests 45 minuts que tenim i després les preguntes, que l'estoneta de preguntes? M'agradaria, per una banda, amb aquesta primera hora, tot aquest dematí que treballarem el tema del joc, obrir la vostra mirada a aquest poder transformador del joc. Som adults i normalment, quan parlem de joc, el primer que ve al cap són nens i nenes. I això ens passa a la majoria. I per tant, una de les primeres coses que m'agradaria és que sortíssim de la infantesa i allarguéssim aquesta mirada cap al joc. Com ho farem? Pues, vivint, m'agradarà jugar amb vosaltres i que us dongueu permís per viure el poder del joc, i vivint aquest poder del joc, descobrir quina que és aquesta, aquest, més que aquest recurs, que ho és, més que una tècnica, que ho és, més que una metodologia, que ho és, i més que una estratègia, que ho és, la importància del joc com a actitud vital de les persones. Per mi, això és el que em belluga i el que em fa pensar que realment el joc és una eina transformadora de les persones i de les organitzacions. Val. Per tant, juguem. Jo us proposo el primer joc. Sí? També? Va. El primer joc que us proposo té com a objectiu posar-nos d'acord de què parlem quan parlem de joc.
Perquè de jocs se'n parla molt, però no tots ni tothom tenim la mateixa idea al cap, ni ens venen les mateixes records, ni les mateixes emocions, ni les mateixes experiències. Per tant, em sembla que una primera cosa bona és posar-nos d'acord de què estarem parlant al llarg de tot aquest dematí, perquè estarem una bona estona. En què consisteix aquest joc? Aquest joc consisteix en el següent. Jo us demano que durant un minutet, un minut i mig, tanqueu els ulls. Us prometo que no us dormirem, i si us dormiu el del costat farà així i quedarà dissimulat. Va? Us demano que tanqueu els ulls una estoneta. En aquest tancar els ulls el que farem primer serà sortir de la sala, tornar, pujar les escales, tornar cap al carrer Uixés Marc. Si anem cap a la cantonada veurem que hi ha un dia preciós, un cel blau, un sol que escalfa. I d'allà, ara que estem fora, us proposo que cada un aneu a cercar algun moment viscut de joc. Pot ser un moment de la vostra infantesa, al poble, a casa, amb els pares, amb els avis, amb els germans, amb els veïns, potser al col·le, al pati. Potser trobeu un moment més proper amb els fills o amb els nets, amb els alumnes, fins i tot, ja grans. Trobeu un d'aquests moments que us hagi vingut primer al cap i us hi esteu una estona, el mireu, què passa, qui hi ha, a què jugueu, a què es juga, què es diu, què es canta. Que deixeu sentir per dintre el que us ve al cos. Torneu a mirar, ho torneu a sentir i a poc, espereu fondo, retireu, aneu sortint d'aquesta foto, d'aquesta pel·li que us ha passat pel cap. A poc torneu al carrer Uixés Marc. Ja sé que no ve de gust, travesseu l'escala, vigileu un entropasseu i ens trobem tots un altre cop a la sala. Bueno, aquest és el primer joc que us proposo i la segona part d'aquest joc és que compartim de forma ràpida i breu, sobretot què us ha vingut al cos o al cap, no? Que amb quina paraula ho definiríeu, no? No tant el que us ha vingut, que si no seria molt llarg, si fóssim poquets ho podríem fer, avui som molts i no podem fer-ho, però sí, pues, això, aquella emoció, aquell, com definir-ho, aquella paraula que us ha vingut. I aixequeu la mà o sense aixecar la dieu, jo l'apuntaré aquí, val? I la compartirem. Qui vol començar? Benestar. Benestar. Què més? Alegria. Alegria. Dos alegries que han sortit juntes. Molt bé. Què més? Aventura. Aventura. Per allà, he vist? Diversió. Diversió. Moviment. Per allà he vist una altra. Compartir. Rialla. Rialla. Per allà? Descobrir. Descobrir. Per aquí? Competició. Competició. Què més? Conversa. Despreocupació. Conversa. Hem dit per aquí? Repte.
Afany de superació. Comunitat. Emoció. Segur que algú us heu emocionat, segons a quin record us ha vingut. Germans i germanes. Germans i germanes. Sobretot si són molts. Nostàlgia? Ah, va, va. Sí, sí, sí. Una cosa bona que fa temps que no fem. Pati. I si penses pati, què veus? Soroll, moviment, merder. Fora? Quants de vosaltres us ha vingut un record a fora? Això passa sempre, la majoria de vegades, els records que ens venen és de fora. Algú pot imaginar per què? Perquè abans jugàvem a fora. Perquè abans jugaven a fora? Només per això? La sensació de llibertat. I això me dona una paraula molt important, que és llibertat. La sensació de llibertat, de moviment, que hem dit per allà. Va? Jo he preparat algunes paraules, també, de que he anat recollint, de vegades que he fet aquest joc amb gent i m'han anat dient paraules, i algunes les he anat recollint i les he posat aquí. Si hi ha alguna que surt, que us cap, que dius, aquesta, me la dieu, ja en parlarem. Si no, jo escolliré tres, dos que han sortit i una que no surt mai, tu. Hi ha una que no surt mai. Acció, imaginació, competició, cooperació, comunicació, que l'heu dit també, estímul, il·lusió, plaer com a diversió, tolerància de l'altre que vol fer allò que nosaltres no volem, i ara em toca a mi, eh? Pues vale que no jugo, eh? Curiositat, repte, que l'heu dit, llibertat, ficció, imaginació. Alguna que us cridi l'atenció? Serietat. Alguna altra? Perdó? Incertesa? Va. Intranscendència. Va. Jo agafem aquestes paraules i primer vol dir de la... No, que no heu dit que... La incertesa, aquesta. Va. La incertesa la treballarem després una miqueta. Incertesa què vol dir? Vol dir que, per exemple, quan jo us he dit... Ara us proposaré un joc. La primera cosa que us ha vingut, quina ha estat? Ai, ara. Ai, ara. Traducido en llenguatge, allò que queda bé, incertesa. Va? Quan un es posa a jugar, tant la persona que juga, quan tu llences algú, escolta, us vaig a proposar un joc, les persones que el rebem, en aquest cas ara vosaltres, hi ha aquesta incertesa, seré capaç... El que em demanarà ho voldré fer, em sentiré còmode fent-ho, m'agradarà, incertesa. Però també per al que llença el joc. I si no volen fer-lo? I si se'm rebota? I si em diuen, on vas? En vas. Incertesa de peles, jo sé que llenço un joc, però on t'anirà a parar no ho sé. I si se m'emboliquen i se'm barallen i aquí em monto aquí una catàstrofe, què passarà? Incertesa... que és una cosa que a les persones no ens agraden, que s'ha de vèncer per posar-se en joc. Val? I ara me'n vaig a tres molt importants, que les heu dites. Hi ha una definició d'un senyor molt aconsellable, que és aquest Johann Huizinga, que té un llibre molt bonic, que es diu Homo Ludens, l'home que juga. Ell fa una reflexió molt maca, en què diu que el que ens defineix com a persones no és el fet ni de fer, l'homo faber, ni el fet de saber, l'homo sapiens, sinó el fet de jugar, de tenir capacitat per obrir-nos al misteri i a la bellesa, diu ell, no? Que és així com una de les maneres que defineix jugar. No? I diu aquestes coses, diu que jugar és una activitat lliure, ho heu dit llibertat, heu dit moviment, per això pensem coses fora. Què vol dir que és una activitat lliure? Que no es pot obligar a jugar. Podem obligar a participar en un joc, però a jugar no. Ara ho destino una miqueta més. És una activitat lliure. En un moment donat, les persones han de decidir que es posen en joc. Si no, faran veure que juguen, perquè clar, la gent sol ser obedient i si li demanes, doncs ningú et diu no, sobretot si som adults.
però no vol dir que estiguin jugant. Val? Llibertat. La segona, plaer, diversió. I aquí per això m'ho he assenyalat perquè faig dos esments a aquesta paraula molt importants quan parlem d'educació. Quan parlem de plaer, no estem parlant de diversió. Nosaltres associem sempre el joc a la diversió i és veritat que els jocs solen ser divertits. Però això no és el que els fa, no és el que els fa importants. Sí, hi ha una paraula que en català no me l'accepta ningú, però que a mi em va molt bé, que és disfrutar. Val? No és el mateix el disfrute, el gaudi, no? És que el gaudi em sembla que no disfrutes tant, com un gaudi, és una mica tonto, això són les rels de petita, suposo, no? El goig, aquest, el gaudi, el disfrutar, no és el mateix que el divertir-te. Val? La diversió ve de fora. Hi ha un llibre molt bonic de la Catherine Lecuyer que es diu Educar en el asombro, una altra paraula difícil de traduir, assombrar-se, que parla molt bé d'aquesta diferència entre la diversió i el disfrute. El joc ens fa disfrutar, el disfrute ve, el goig ve de dintre, la diversió ve de fora. Hi ha alguna cosa que et diverteix. No. Nosaltres el que estem buscant és que gaudim per dins, que és diferent. Això és una primera cosa quan parlem de plaer. I la segona cosa és que el plaer lligat al joc és un plaer diferent al que ens ve al cap. Quan jo dic que, quan escolteu la paraula plaer, quina és la posició que us ve al cap que es pugui dir? En gran grup. Una mica Cancún, no? O Punta Cana, no? Plaer és el que farem el cap de setmana. Oh, quin plaer, no fer res al sofà. No? En canvi, el plaer vinculat al joc és un plaer vinculat a l'esforç. Accepto un repte, que ho heu dit, molt ben dit, accepto un repte, m'esforço, afany de superació, i amb aquest esforç, m'esforço, o sigui, faig esforç per aconseguir aquell repte, puc sostenir molta estona aquest esforç, perquè com que estic gaudint, m'estic molta estona i em passa el temps volant, entro en flow, que es diu. No? Perquè allò ja m'acosta, ja, no m'és fàcil, però fins que no me'n surto no paro. Va? I la tercera paraula és gratuïtat, que té relació amb la intranscendència d'abans. Què vol dir gratuïtat? Que si anem a comprar jocs a la Baco se'n sortiran gratis? Ui, no. Ara, això és que he estat massa rato, vol dir que ens anem més ràpida. Vol dir que ens... No, vol dir que quan un juga, la persona que juga, no espera res fora del propi joc. Sí que si estic jugant al parxís espero guanyar, evidentment, però si estic jugant al Monopoly, jo sé que estic jugant al Monopoly, m'ho estic passant pipa, m'estic enfadant al meu germà i a la meva germana perquè m'estan fent trampes, però jo sé que a l'acabar la partida la meva compte bancària ni haurà pujat ni haurà disminuït, però estic allà donant-lo tot, no? Allò entregant la vida pel joc, no? Però gratuïtat vol dir que ningú li agrada jugar a l'ego i es passa hores fent l'ego pensant que està així millorant la seva capacitat d'orientació espacial perquè quan arribi a primer d'arquitectura ho tindrà xupat. No, si t'agrada jugues i si no t'agrada ja et pot anar bé ja que no jugaràs. Val? Gratuïtat vol dir això. Vol dir que són tres elements molt importants si parlem d'educació perquè els nostres alumnes no estan, quan nosaltres els hi proposarem un joc, seran lliures o no d'acceptar relativament. I a més, el joc que farem no serà per divertir-nos i disfrutar, serà per aprendre alguna cosa. Per tant, no serà gratuït. Per tant, és molt important com quadrem aquest cercle. Aquest és el primer repte que tenim nosaltres. I ara poso el turbo i anem a gra. Hem dit que participar en un joc no vol dir jugar. Per què? Perquè jugar és sobretot una actitud. Us deia el president, és una actitud vital. Una actitud vital que, com diu aquesta senyora, es pot aplicar tot sense respondre a res en particular. És una manera d'entendre la vida. És una manera de viure la vida de manera lliure, de manera plaent, disfrutant de la vida que t'ha tocat viure, no la que t'ho hagués agradat, no? I agraint la vida que portes i la que tens. No? Això és actitud lúdica. Qualsevol cosa, igual que els nens poden compartir qualsevol objecte amb una joguina, els adults tenim el poder màgic de convertir qualsevol activitat en un joc. Però també tenim el poder contrari, que és de convertir qualsevol joc en un deure i en una obligació. Per tant, dependrà de com el visquem i com l'oferim que allò acabarà sent un joc o no. Val?
I en canvi els jocs són les accions concretes, les activitats. El joc, diguem-ne que en singular i majúscula seria una actitud vital, i els jocs en plural i minúscula serien les activitats que proposem, que pot ser el Monopoli, que pot ser el Dixit, que pot ser l'Enigmarius, que pot ser Verbalia, que pot ser el que vulguem. Són les accions concretes que desenvoluparem. Per tant, el joc no es troba en el joc, doncs es troba en el jugador, no en l'acció. Soc jo que puc convertir qualsevol cosa en un joc. Ui, perdó. I d'aquí ens passem a aquesta senyora. Según se mire, veréis, todo trabajo tiene algo divertido y si encontráis ese algo, en un instante, chac, se convierte en un juego. Y divertiros lograréis, mejor que si lo hacéis, el ser feliz, un truco es al fin. Me'n recordeu d'aquesta senyora? Jo sóc fan de la Mary Poppins. Tinc dos fans, la Mary Poppins i la Cruella de Vil. Me reparto de dia, el lunes, miércoles i viernes, dimarts, dijous i dissabte. Tinc els dos, eh? Bueno, jo sempre m'agrada explicar, i no sóc jo només que ho diu, molta gent que diu, que segurament la Mary Poppins va ser una de les primeres que va parlar de ludificació sense saber-ho. Com molts altres hem estat fent ludificació sense saber que es deia així. Per què? És que s'ho he dit fluixet, abans no he mirat bé la veu. Però ella diu, quan és l'escena que els nens van a recollir l'habitació, i clar, recollir l'habitació, a qui li agrada recollir l'habitació, no agrada. Per tant, ella què els hi diu? Els hi diu, todo trabajo tiene algo de divertido. Si sabéis encontrar ese algo, chap, en un instante, el trabajo se convierte en un juego. I comença a cantar. La ludificació tracta d'això, de convertir activitats que no són pas un joc, que podríem dir que són serioses, són obligacions, fer-les viure d'una altra manera. I anem a veure com. En aquests moments, per què passa això? No? Perquè realment no és nou. A Plató utilitzava els jocs. Nou, ben bé nou no és. No? Què té de nou? Té de nou dues coses en aquests moments. Una és la tecnologia. La tecnologia per dues raons. Una raó és perquè realment dona unes possibilitats de joc i d'extensió del joc com mai. Ara portem, no los 40 juegos reunidos Haper, de quan eren petites algunes, portem els 40.000 juegos reunidos Haper a la butxaca, amb una aplicació que estan tots, que no es desendrecen, no es perden les peces, els tens tots a mà, no els has de buscar quasi. Fantàstic. Això per una, les possibilitats de compartir joc, multituds, ara són possibles i fa 50 anys no ho eren. Aquesta és una. Hi ha una altra també que ha fet la tecnologia, i és que en una societat europea, occidental, en el que els adults cada cop hem oblidat més el jugar, la tecnologia està allargant la vida dels jocs. Cada cop hi ha més gent que a l'etapa adulta continua jugant, sobretot a videojocs, aplicacions, a jocs on la tecnologia té un paper important. De fet, hi ha una generació que ara té cap als 40 anys que no ha deixat mai de jugar. Feia anys que no passava això. El moment en què la gent deixàvem de jugar perquè era poc sèrio. Per tant, tant les persones estan més predisposades a un cert tipus de joc, però no només el joc tecnològic, és veritat que comencem a viure una febre pels jocs de taula. Fa 4 dies ningú parlava dels jocs de taula i en aquests moments tenim per tota Barcelona i per tota Espanya botigues especialitzades en jocs. Bueno, això no és perquè sí, és perquè realment la cultura lúdica està entrant gràcies a la tecnologia que s'està recuperant, doncs, una manera de jugar al voltant d'una taula o amb una consola o el que sigui. Vale. La primera recompensa. Què diríeu vosaltres? Quantes hores de joc? Bueno, hi ha uns quants que ho sabeu, aquests. Quants milions d'hores de joc es passem jugant un dia a Espanya? 18 milions d'hores, 27 milions d'hores, 5 milions d'hores. Per aquí diuen 27. Què? 5. Quants? 2. 18, quanta gent 18? Aquí ja comença a animar-se. 27 milions, quantes? Més o menys esteu empatats, els de 18 i 27. Doncs 27 milions d'hores.
A Espanya cada dia gastem 27 milions d'hores jugant. No es compten els nens. Compte a partir dels 14 anys. Vale? No està mal. No està mal. Si tota aquesta energia la poséssim de manera que, que l'aprofitéssim més, fer-la més conscient, vale? Per una altra recompensa. L'Esther i jo, com ha explicat abans la Maria Jesús, hem escrit un llibre sobre la ludificació i hem fet una definició, com que venim del món de les lletres ens ha sortit llarga, que és el que ens passa als que fem lletres i fem de senyos de tant en tant, no? Que ens surten les coses llargues. Mira, el joc consisteix, aquest segon joc, en adivinar les paraules que falten. Va? Llegeixo una primera vegada. La ludificació és una estratègia, un mètode i una tècnica al mateix temps. Parteix del coneixement dels elements que fan els jocs i identifica dins d'una activitat, tasca o missatge específic en un entorn de no joc aquests aspectes susceptibles de convertir-se en joc o dinàmiques lúdiques. Tot això per aconseguir una especial amb els usuaris, fomentar un canvi en el comportament o transmetre un missatge o contingut, és a dir, sempre crear una experiència significativa. I la primera paraula té 9 lletres. Allò que fa els jocs. No. Ha dit divertits i no és la paraula. Com? Possible? No. Allò que fan... Allò que ens agrada a tots en un moment o altre, sí. Atractius. On t'ho has sentit això? Per on t'ha vingut? Aquí? Qui? Doncs va, ens ho creurem, Cristina. I li donarem una recompensa a la Cristina. Mira, li donarem la recompensa a la rapidesa aquesta vegada. I això no ens ho teníem parlat, no. És que la Cristina va ser senyor d'un dels meus fills, imagineu. Ja tenim ja ben a llarg. Segona, atractius. Allò que fa atractius als jocs. I no tots els jocs tenen el mateix atractiu. L'atractiu del Candy Crush no és el mateix atractiu que el de la Palabrados, ni és el mateix atractiu que el Monopoly, ni és el mateix atractiu que el Dixit. Per això hi ha jocs que a unes persones ens encanten i als altres potser no tant. Cada tipus de joc té uns atractius diferents. Allò que fa atractius als jocs. Segon, identifica dins d'una activitat, com va fer la Mary Poppins molt bé, dintre del procés d'endreçar una habitació, quin era el moment més divertit per poder-lo ludificar. Va? Tot això per aconseguir una... 10 lletres. No, podria ser, però no ho és. Més que interacció. No. 10 lletres. Implicació, no. Parla. No. No. Comunicació, no. Complicitat, no. Implicació, no. Allò que ens agrada acabar tenint amb els alumnes. Perdó? No. És allò que busquem. Moltes vegades busquem les persones. Sobretot, si ara ens canviéssim de sector, la gent del màrqueting ho busca amb els consumidors. Busca que les marques es connectin, fidelitzin més que fidelitzar. No? No s'ha endut la xapa a ningú aquest cop, eh? Vincular, vinculació, més que fidelitzar. Allà ho han dit? Home, digueu-lo. Si allà ho han dit, som-hi. La de la rapidesa no li donarem per això, eh? Donarem una altra. Va, mira, aquesta, el senyor Potato. Veniu cap aquí, que si vinc jo em perdo molts minuts. Molt bé. Va, que l'aplaudirem aquí, eh? Que ha costat, eh? Vinculació. Vinculació ha costat. Un potato per la vinculació. I la tercera, aquesta sí que és fàcil, eh? Gràcies. La tercera, és a dir, sempre creant una experiència significativa i... No, però s'hi sembla molt. És allò que busquem que estiguin al nostre alumnat sempre. Més satisfets? Sí, per suposat, eh? 9 lletres, si no m'equivoco. 1, 2, 3, 4... No, però s'hi sembla. Motivadora, sí senyor, allà. Molt bé, motivadora. Friendly, anem a buscar una friendly. Sí senyor, és a dir,
buscar, per aquí, vens a buscar-la, sisplau, buscar allò que fa atractius els jocs per inserir-los dintre, escollint quina part d'un procés és la més adequada, per fer què? Per aconseguir una experiència de vinculació, de motivació. Moltíssimes gràcies. No? Medalla, molt bé. Quan parlem, quin tipus de joc? Com pot ser aquests jocs? Mira, a nosaltres ens agrada molt aquesta classificació d'un senyor que es diu Andrew Marceschi, el nom és una mica raro de seguir, però que val molt la pena, té un Twitter, té pàgina web, que es pot seguir molt bé, que bueno, ens agrada molt, com, o tenim molta coincidència amb ell com entén el procés de ludificació. Ell parla i defineix quatre categories, quatre maneres diferents d'introduir dinàmiques i mecàniques lúdiques en un procés, el que sigui, el d'ensenyament i aprenentatge també. I com ho fa? Diu que hi ha una primera manera, que és el que ell diu el game thinking, el pensament lúdic, que podríem definir la xispa, eh? Després veurem un exemple, que és el primer que s'ha de pensar, no? I que normalment s'expressa a través d'això, d'un disseny de joc divertit. Va? Una segona part que diu elements de joc, que és el que ell pròpiament li diu ludificació, que és agafar elements d'aquests que fan atractius els jocs, que pot ser l'atzar, que pot ser la competició, que pot ser la narrativa, que pot ser la descoberta, la curiositat, que pot ser el que sigui, la col·laboració, la cooperació, d'aquests elements que fan atractius els jocs, i els col·loca en un entorn de no jocs. Ara veurem un altre exemple. Però no és un joc. No és un joc. Són trossets de joc. Explico una història, col·loco un element d'atzar a l'aula i un joc no és. Però estic creant una experiència lúdica, que és diferent. Va? Tercer, el que ell diu serious game o jocs de simulació, que són aquests jocs que creem, que creeu vosaltres, que creem nosaltres, que crea gent, per un aprenentatge o per amb un objectiu determinat fora del joc. Un canvi de comportament, l'aprenentatge dels pronoms febles, l'emprenedoria, la creativitat. Jo imagino un joc o per treballar la vida d'un grup, la dinàmica de la vida d'equip d'un grup. Va? Llavors, jo creo un joc pensant que el que vull treballar és que aquella gent posi en marxa aquestes competències, aquells comportaments, aquell... Això seria el que diem serious games o jocs de simulació. I per últim, el joc, un joc, els jocs que anem a comprar a la botiga, que tenen el seu objectiu en qui? Exclusivament per a divertir. Les quatre maneres són bones maneres d'introduir el joc a l'aula. Dependrà en cada moment de què ens faci falta. Va? Un exemple de cada un. Sí que us dic, i per això aquí posem, això és el que ells entenen com a visió, per mi, la ludificació té sentit, sobretot si ho parlem, combinem les quatre maneres. Perquè hem de combinar una, si n'hi ha quatre. Aprofitem-les totes, no? Totes tenen joc. Totes tenen poder transformador del joc. Llavors, per què ens hem de quedar amb una? Poder-les utilitzar totes. En cada moment veurem quina ens fa millor i quina ens fa més falta. D'acord? Totes tenen diversió. Si no hi ha diversió, no hi ha joc. Ja des de la primera. No? Però, diguem-ne que el nivell... No perquè sigui més profund fer jocs que no fer-ho, sinó senzillament la quantitat d'atracció de jocs és una o és una altra. Quatre exemples molt rapidets per saber de què parlem. Un punt lúdic. Un punt lúdic és els que teniu Twitter. Quan Twitter cau, en comptes de sortir-te un missatge dient-te Twitter ha caigut, torni-ho a provar d'aquí 10 minuts, vale? Et surt aquesta balena que intenta no parlar-la. Molts ocellets de Twitter i no poden, no? I em diuen, oi, escolta, la ballena pesa molt i en aquests moments no podem. Bueno, o a vegades és aquelles barres que en comptes de t'estàs esperant que es carregui la pàgina i en comptes d'aparèixer una barra avorrida que està esperant, jo què sé, surt un robotito que fa freixins i mira, t'entretens mirant el robotito. El segon cas, que és atractius, per exemple, aquí tenim una imatge, si la podem posar, que és una urna enorme amb un museu. Ja està, aquesta, ui, se'n va. Aquesta urna, sí? Aquesta urna, això és una urna d'un museu d'Edimburg, val? És una urna del museu d'Edimburg que
que està pensat perquè posis diners quan te'n vagis. Allà no són gratuïts i quan marxes et demanen la voluntat. En aquest cas et posen aquesta urna. Normalment hi ha una urna petiteta i la gent tira monedes o el que depèn de la voluntat que tingui. En aquest cas hi han 4 forats i només hi caben monedes. Tu tires la moneda. Què passa? Com que és, el que vas és com un embut, quan tires una moneda, la moneda comença a rodar, va accelerant el gir fins que cola per a l'embut. I escolta, fa una gràcia. I dius, ai, la primera no me n'he donat, tiro una altra. Ai, però és que si tu tires una per allà i jo per aquí, xoquen tu i canvien la direcció. Tira, tira, tira una altra. A veure, i si fem 4? A veure si fem 4, a veure si xoquen. Bueno, buides el monedero. És una forma analògic, no és digital, és una forma molt simpàtica. No sé si sabien que estava ludificant o no, jo no ho sé, no hem arribat a esbrinar-ho. Però és una manera, és un bon exemple del que és agafar diferents elements del que fan atractius els jocs i col·locar-ho en un entorn de no joc, augmentar el comportament de donar més diners a aquesta institució. Va? Tercer, en aquest cas és un joc que podeu veure a Facebook, és un joc fet per nosaltres, que es diu Music Hero, que és un joc pensat per adolescents, que el que treballa són les habilitats emprenedores. Llavors se'ls proposa als joves que creïn un grup de música i aconsegueixin portar-lo, seguint els que més discos venguin i portar-lo al màxim hito de la fama, diguem-ne. Llavors, aquest joc és un joc, tu passes bé, et diverteixes, però té un objectiu, està treballant una sèrie de comportaments, està incentivant una sèrie de comportaments. I, per últim, un joc qualsevol, que són els últims jocs del Màrius Serra amb tot el tema de la llengua, són els últims que té al mercat, diguem, és un joc que vas a la botiga, te'ls compres per jugar en família i que també, com aquests, n'hi ha moltíssims, de lloc i d'altres, que poden ser útils. 4 maneres diferents d'utilitzar joc. La senyora Clodevill no podia faltar, és veritat, no hi ha res nou. Hi ha moltíssimes aplicacions, moltíssims exemples, això ho tindreu penjat i us ho podeu mirar tranquil·lament, tant de literatura com de pàgines web com de recursos, ja en veureu. Va? I també una altra cosa que sapiguem és que l'informe Horizon de la Comissió Europea, que va parlant de les tendències any per any, ja fa, crec que són 3 anys, si no m'equivoco, que va parlant com una de les tendències en el món de l'educació, la gamificació, la ludificació, la introducció de jocs en el procés d'ensenyament i aprenentatge a totes les edats. Això és una tendència que es manté, no? Per tant, no estem parlant de res estrany. I aquí, jo us he posat, ja les passarem molt ràpids, perquè ja tenim pocs minutets, tota una sèrie de 10, vaja, nosaltres hem identificat 15, que n'hi ha 10, aspectes, poders que tenen els jocs que són transferibles al món de l'educació. Per exemple, els jocs són motivadors. Si t'hi poses, no t'hi llences i t'esforces, no? Tenen significat, t'hi poses emoció, els signifiques, perquè són molt serios, d'on són seriositat. Ve d'això, no? Perquè quan un veus la cara d'un nen jugant a una partida que se la pren en sèrio, està amb tot poques tonteries, eh? Aquí anem en sèrio. El sometiment a regles, la socialització, l'error com a part del procés, tot són una sèrie d'aspectes que vosaltres en el procés d'ensenyament i aprenentatge teniu presents i que quan ens posem a dissenyar un joc també els tenim presents i que són coincidents. Per això hi ha tantes coses que són transferibles d'una part a l'altra. No m'hi entretinc, les tindreu, les podeu mirar una a una. Vale. Perquè això funcioni, clar, no anem a l'aula només a jugar. La gent paga una pasta. Aquí les coses són sèries o no són sèries, no? Perquè realment aquest aprenentatge, aquest joc es converteixi en aprenentatge, cal significar-lo. Què vol dir significar-lo? Vol dir que cal reflexionar-hi, cal valoritzar el que hem après. No només nosaltres, profes, cap a ells, sinó el propi alumne. Ha de construir el seu coneixement i l'ha de verbalitzar. I més si parlem de llengües, verbalitzar és una cosa important. Per tant, què diem? Acció. El joc és l'acció. Reflexió sobre allò, què hem après, què hem estat fet, què hem estat exercitant, a quines conclusions hem arribat després d'això que hem fet, i transferència, i això per què me sirve? Això on t'ho porto? Això com ho aplico? Inspirats en una frase de Kant, podem dir que l'acció sense reflexió és cega en un procés d'ensenyament i aprenentatge, però la reflexió sense acció és insuficient. Ho sabem, no se'ns queda el que ens expliquen, no se'ns queda els que llegim, ens queda el que fem, el que vivim, el que experimentem, i sobretot si allò que vivim després ho reflexionem, ho signifiquem, ho verbalitzem. Vale?
Per tant, no es tracta de divertir els alumnes, que vinguin a classe més divertits. No, no. Es tracta de crear metodologies que ens ajudin a connectar amb la seva motivació intrínseca perquè allarguin l'esforç i el puguin sostenir durant més temps, perquè aprendre costa molt d'esforç. Hi ha coses que ens hem d'esforçar molt. I per tant, què volem? Arribar a tocar aquella motivació que fa, aquell repte que diu, no, jo això m'ho trec, això ho faig perquè com si minés la vida. Això és el que volem, no? I per això parlem del poder joc, no perquè tot sigui més quiqui, més caja, més divertit, que a més si ho és, bingo. Escolta, és tot estupendo, no? Per tant, aquest és el repte de l'educador. La bona notícia d'aquesta dificultat és que la nostra actitud lúdica és el que compta més. Més que els jocs que sabem, més que les tècniques, la nostra manera de fer les coses, de posar-nos-hi, el desenvolupar la nostra capacitat lúdica, compta més que molt que sapiguem. Vale. I aquí una eina que també us deixem molt rapidet, 5 minuts em queden? Vale. Què és la que utilitzem nosaltres quan imaginem una situació de joc? Com ho fem? Nosaltres ens hem inventat una cosa que li hem dit màgic, mètode aplicat de gamificació, indicadors i criteris, tot perquè quedés màculo de màgic, ens va costar, eh? Però és que és màgic, és màgic, i que no podia ser d'una altra manera una xarranca. I com funciona aquesta xarranca? Aquesta xarranca, la primera casella a la que caus és la de l'actitud lúdica. Nosaltres, quan ens posem en un procés de creació, el primer que fem és connectar con nuestra chispa, con nuestro sentit de l'humor, amb la nostra capacitat de creativitat, d'innovar, de disrupció, connectem amb la nostra capacitat de transgredir, el joc és transgressió també, no? El connectem amb això i amb aquesta manera ens hi posem nosaltres, la sala on treballem, no? I on anem primer? A veure quins objectius tenim, què pretenem? Un aprenentatge, un comportament, què volem aconseguir? Això és el primer. Normalment ho fem al revés. Ai, m'han ensenyat un joc molt divertit, a veure per què em vol servir. No, això com a les colònies, no? Era una activitat xulíssima. No, què pretenc? Què vull? Quin objectiu tinc? Quan més concret, millor. Per què? Perquè després em serà més fàcil passar a la següent casella, que ja arribarem. Al costat dels objectius, els destinataris, com són? A qui em dirigeixo? Són nens? Són adults? Són homes? Són dones? Quins gustos tenen? A què juguen normalment? Quines músiques escolten? Per on entro? Anirem cap als zombis? O anirem cap al New Age o cap on anirem? O no hi ha narrativa perquè aquí el que ens agrada és... Depèn, val? Cap a qui treballarem? Per qui serà aquest joc, aquella acció? Objectius, destinataris, tercera casella, quarta casella, indicadors. Com me diré que allò que he fet, aquell joc que he proposat, aquella mecànica que he introduït, està servint a que l'objectiu que jo tenia millori? Com ho me diré? Necessito medir-ho, perquè si a lo millor m'ha semblat que l'activitat era xulíssima, però a lo millor no ha servit per el que jo volia. A lo millor ha servit per una altra cosa, que a vegades passa. Bueno, me l'apunto. Per això no, però per això, estupendo. Però haig de poder avaluar, si no, vaig a cegues. Per tant, indicadors. On te passo? Recursos. En quins recursos puc amb tu? Meus personals, jo, fins on t'arribo? No puc fer jugar res que jo no vulgui jugar, o que jo no jugaria, o que jo no em sento capaç, que hem de ser molt honestos, fins a jo em senti còmode. I quins recursos compto? Paper, tisores, un ordinador, una PDI, amb què compto? Què puc utilitzar? L'altre, descanso, que he fet molta feina. M'ho miro, m'ho repasso, no fos cas. I agafo ESMA per continuar, que ve el més difícil. Dimensió estratègica i metodològica. Com m'hi poso amb això? Quines preguntes m'he de fer per poder acabar decidint quina de les quatre caselles vaig? La del punt lúdic? La dels elements de joc? Faig un serious game, una dinàmica lúdica per treballar el que sigui? O busco un joc del mercat i me l'adapto per... Decideixo. I per últim, avaluació. Avaluo tot el procés que he fet i veig si allò que he fet m'ha servit o no. Per nosaltres això és el que utilitzem cada vegada que dissenyem un projecte, que dissenyem un joc de taula, que dissenyem el que sigui, ens fem aquest recorregut perquè ens ajudi a veure si allò, si el que estem fent, aprendre nosaltres també sobre el que anem fent. Si no avaluem, si no tenim indicadors, no sabem si allò que estem fent és divertit i ja està, o realment està servint per que la gent ens arribi puntual, perquè la gent, o sigui, a vegades hi ha comportaments tan clàssics, no?, com... Treballes amb gent del SOC, per exemple, i l'objectiu és que et vinguin els alumnes i t'arribin puntuals. I aquí s'acaba la història.
I el segon patge serà que, a més, a classe intervinguin i diguin alguna cosa interessant. Va, tercera, va, no. Va, molt bé. Jo ara us proposo un joc, per acabar, amb aquests 5 minutets. Vosaltres heu jugat mai al pol xinès? El Jaume sí. Sí. Mira, Jaume, ajuda'm, m'has d'ajudar. Ah, mira, mira cap aquí. Jo us proposo ara un repte. El repte serà relacionat amb el polze xinès. Però clar, pels que no heu jugat mai al polze xinès, és un joc de competició on dues persones s'agafen així mà dreta amb mà dreta, no funciona mà dreta amb esquerra, no funciona, eh? Sempre sigo, si és l'esquerra és l'esquerra, si és la dreta, però sempre la mateixa mà, i a la veu d'allà el Jaume intentarà xafar el meu dit i jo intentaré xafar el seu, que no sé per què m'he escollit aquest senyor, però bueno, en algun moment de despiste una té. Un, dos, tres, ja! Això és la pràctica, la pràctica. Però això és P4, P5, fàcil. Anem a complicar una miqueta més. Vindrien dues persones més aquí perquè farem nusos de 4. En Joan Tomàs, algú altre? En Joan Jesús, molt bé. I posem a la mateixa mà i ara ja no són dos dits, compte, són 4. És a dir, el dit guanyador serà el que quedi dalt. Un, dos, tres, ja! Oh, ara sí, Jaume, ara el Jaume, perfecte, però no, no marxeu, no marxeu, no marxeu, perquè el repte quin serà? A més, ara tenim una altra mà, cada un nosaltres, oi que sí? Tenim la mà esquerra, aquí podíem agafar 4 persones més, vale? Hauríem d'anar fent això, ens posem més aquí perquè arribin, perquè el repte en quin és? El repte serà que tota la sala fem una xarxa. Això és un joc, com se diu això? Un joc multijugador, com si estiguessin en plena. És un joc multijugador posat a lo analògic. Tots hem d'estar connectats amb nusos de 4 mans, o dretes o esquerra, amb els dits polzes en l'aire, perquè a la veu de ja, tots alhora juguem amb les dues mans. Vale? Som-hi, per aquí. Per aquí, molt bé. No, aquesta, dreta amb dreta, esquerra, així, molt bé. No, aquesta no. Aquí, tu, amb aquelles? Ah, sí, perfecte. Hauria d'haver 4, si possible. Sí, a ser possible, 4. Sí, espera. Si podeu, 4, 4. Si són 3, 3. Però la gràcia és que tothom hi hagi una única xarxa. Allà, molt bé. Totes les mans enganxades. A la una! Atenció, que la competició analògica més important del dia d'avui a Barcelona comença ara. A la una, a les dues i a les tres. Aquí estic! Què ha passat amb aquesta estona? Sí? Ah, molt bé, molt bé. Molt bé, fem això i... Bon. Què ha passat amb aquesta estona? Que hem tornat al pati. Què has dit? Que hem tornat al pati. Hem tornat al pati. I tornar al pati era què? Ple, deia el Jaume. Junts. Connexió. La vinculació aquella que dèiem. No sé si coneixeu el de darrere, però ja el coneixereu. Quan sortiu direu... Aquestes complicitats creen marro entre la gent. Eh? Aquestes coses després les expliques. Què ha canviat? El clima. El joc ens ajuda a canviar el clima. El joc retorna energia a les persones i als espais. És quan veus una aula que va baixant, que va baixant, que va baixant, i atures, fas. A vegades el joc és per això, no? Si en l'aula estan treballant, pensant que estan jugant, per dir-ho d'alguna manera, aquests espais no fan falta moltes vegades. Per exemple, amb escoles, amb alumnes de secundària que treballen per projectes, que els alumnes no estan jugant, però estan amb dinàmica, amb metodologia lúdica tota l'estona, no troben la necessitat de baixar al pati com a feres quan sona el timbre. No hi ha timbre.
perquè tot flueix diferent. Bueno, i ara entrem en el moment de les preguntes. Jo aquí us he posat 12 poders del joc que els hem anat dient. La curiositat, que ara que ens diran que no, no? Que és el poder de, que és el motor de l'aprenentatge, ningú que no és curiós aprèn mai res. La incertesa, ai, ara un altre, a veure aquest drets tu, que ets més difícil. Anima l'acció, l'afany de superació, què ho vol dir? O sigui, no sé si, clar, jo des d'aquí estava una mica més alta i us veia, no? Però normalment, em dieu vosaltres si és així o no, fins i tot en un joc tan simple com aquest, del que després no es desprèn cap altra cosa, volem fer-ho bé. I així ens amb quina mà m'haig d'agafar? I aquí, però ara ja, o sigui, però no, torna-ho a explicar, que no ho he entès bé, no? O sigui, com si d'allà... No, una nota, no, algo més seriós fins i tot, no? O sigui, el joc, de seguida, d'una forma molt natural, ens empeny a voler fer les coses bé, esforçar-nos per fer les coses ben fetes, no? L'esforç, el gaudi, la creativitat, però així, era així o no? No sé, algú ha fet estratègia amb això del dit? Perquè hi ha qui fa molta estratègia, eh? Espera que tothom el tingui enganxat per posar el seu. Va, vincle, autoestima... És un joc que ni hem guanyat ni hem perdut perquè tot va molt ràpid, però acabes i seus i normalment, s'autodireu, estem contents, no? Ens sentim satisfets. Mira, escolta, hem vençut la vergonya, hem sortit de la zona de confort, ho hem fet i a més encara conservem el dit. Està bé. Expressió i clima. No? I ara sí, sembla que aquesta sí que és l'última. Una altra frase, amb això de les frases. Sense amor i jocs, res no és agradable. I ara sí, ara torn de preguntes per vosaltres. Gràcies. Moltes gràcies, Imma. Ja us he dit que no us deixaria indiferent. De fet, ha aconseguit que tota la sala estiguem una mica inquiets i a més participatius, que d'això es tracta. Ara tenim un moment per poder-li fer alguna pregunta a l'Imma. Si ens podies explicar la diferència, ho dic perquè has anat utilitzant dos termes i no sé si hi ha una diferència de significat entre l'un i l'altre, que és la ludificació i la gamificació. Per saber de... És la mateixa paraula. O sigui, la paraula gamificació, el seu origen és gamification, és un origen anglès, ve de games, de jocs, i es tradueix en català com a ludificació. De fet, explicava la Carme quan vam parlar d'això, jo crec que almenys el nostre concepte de gamificació està més a prop de la ludificació. Per què? Perquè ludificació ve de ludus. Ludus ve de play. I nosaltres el que estem dient és no només agafis punts... A mi això em dona espai a una altra cosa. Jo aquí he repartit unes xapes, no? Hi ha molta gent que utilitza la gamificació o ludificació, no? I el que fa és, dels elements que fan els atractius als jocs, en escull bàsicament tres. Que és veritat que hi ha una part que són motor, no? Que són els punts, les medalles i els nivells. Els punts, budgets i levels. No? Que és una cosa molt bàsica en tots els videojocs, que d'aquí ve la paraula gamification. Val? Però, com el Andrés Marceschi i altres persones, nosaltres som de l'opinió de que això, si només ens quedem aquí, la meva àvia diria tanta alforja para tan corto viaje. Què vull dir? Que jo, que ja us he dit que pentino canes, a la meva escola, que era una escola de monges, ja estava absolutament gamificada. Anys 59, 60, 61, 62, 63... Què vull dir que estava gamificada? Vull dir que a cada final de trimestre ens juntaven a totes les nenes i ens posaven unes bandes a la bona conducta. Sortíem totes amb medalles, teníem una caixeta per les bandes i per les medalles. I rànquings i levels. Ens posaven a la classe, seien per ordre de notes. Ah, jo això ho he viscut. Ah, llavors... Què vull dir? Estic exagerant, estic portant a un extrem, però sí que si només utilitzem això pot arribar a ser molt pervers i ens estem perdent realment el que per mi és el poder transformador del joc, que no només és si em dones una medalla faig,
que en un moment determinat un incentiu et funciona, i tant, un Freinet on té pàgines plenes i podem estar molt d'acord, i amb els petits posem gomets i ens felicitem i ens agraden que quan ens hem de fer reforç positiu, quan alguna cosa ho fem bé, doncs que ens ho diguin, que ens ho premin, però el premi pot ser un aplaudiment, el premi pot dir, ostres, que bé ho has fet, el premi poden ser moltes coses. Si només és això, la cosa queda raquítica. Ja estic exagerant, no? Per què utilitzem gamificació i ludificació? Moltes vegades s'utilitza també en català la paraula gamificació, que no existeix com a tal. Per què? Perquè si tu poses a Google gamification, gamificació, tens pàgines i pàgines i pàgines. Poses ludificació i tenim els francesos i nosaltres. Llavors, com busques, busques a lo grande. Però realment la paraula és en català és ludificació, i és veritat que segurament l'arrel de ludus està, al meu entendre, més propera el que per mi és el poder transformador del joc. Sí, jo entenia més la ludificació com a l'actitud aquesta... No? Lúdica. Lúdica, exactament. I la gamificació potser més reservat pels trets... Teòricament és el mateix. És la mateixa paraula que s'utilitza indistintament. Però sí que les arrels estan dient coses diferents. Això és veritat. Sí, de fet, amb el llibre que vam escriure la CERT parlem de gamificació, vam tenir un debat i al final vam dir, tirem pel dret, escolta, aquest llibre el volem vendre. Gamification, doncs tira, tu, escolta, ja dintre ja explicarem que per nosaltres la lúdica és el més important, però aquí hem d'anar a barraca, diguem-ne, no? Però és una pregunta molt pertinent. Algú més vol fer alguna pregunta? El Tomàs. Continues tu. Molt bé, molt bé. Molt bé. Pues moltes gràcies. Li agraïm molt a l'Imma l'exposició que ens ha fet. Gràcies, Imma. Okay.